Hola. Els nens són sans. Un nen, per definició, és una criatura sana, contenta, que juga, que corre, que puja, que baixa. Però de tant en tant els nens es posen malalts. I es posen molt malalts. I, en ocasions, necessiten sang. Tenim nens que tenen, desgraciadament, pateixen un càncer, que pateixen una leucèmia, que estan submersos en trasplantament de molt llos. I això, com deien els nostres companys de hematologia, requereix moltes vegades no, sempre requereix transfondre sang. Sang, hemoderivats, plaquetes, etc. I això només pot sortir dels donants. Només els donants poden aportar això. No podem fabricar aquesta sang, no la podem comprar, no la podem sintetitzar. És una sang que té que donar el donant. Rebem a vegades pacients que ens porten amb helicòpter després d'un traumatisme amb hemorràgies brutals que requereixen en molt poc temps molta sang. Per tant, sisplau, penseu amb els nens, doneu sang.